i acordar l'inici del procés constituent. Hi ha un abans i un després de l'elecció. I hem aconseguit el que ens vam comprometre a fer l'inici de la legislatura. Arribats en aquest moment històric, i com a president de la Generalitat, assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república.